Hola, sóc en Roger. Jo en Pol. Jo en Guillem. Jo en Bernat. Jo l'Aiman. I farem una entrevista en Leo, que és un immigrant que va venir d'Itàlia i actualment viu a Taradell. Molt bé. On vivies, Leo, abans de venir cap aquí? Jo vivia a Turí, que Turí està a uns 800 quilòmetres d'aquí. És al nord d'Itàlia, sota els Alps. I, bueno, és un lloc que està força bé, està al nord d'Itàlia, és bastant un lloc que s'assembla molt aquí, sí. Com era la teva vida abans de venir aquí? Bueno, esclar, com totes les nanos que tenen 20 i pocs, sortir de festes i treballar i passar-se bé tant com puguis a l'edat que tens i sobretot, bueno, treballar i jo treballava durant el dia i estudiava de nit. Per això em vaig treure després el títol d'estudiant de nit i durant el dia feia d'encarregat per una... em cuidava d'una cadena de botigues de roba que hi havia a Itàlia. I amb quina edat vas immigrar? Jo vaig vindre aquí que tenia 25 anys i això era el 94 i vull dir que bastant jovenet. I per quin motiu vas venir? Bueno, jo vaig conèixer la meva parella, ara fa el 93, estàvem de vacances a Eivissa, el típic on van anar tots els italians de vacances, si no me la m'estabrava, se'n van a Eivissa, i estàvem amb una colla de companys, i la meva parella també estava amb les seves amigues, i ens vam conèixer allà, i després va començar una relació així de distància, i a cap d'un any, més o menys, vaig decidir venir jo aquí. I tens familiars allà? Sí, jo tinc tota la meva família tinc allà, tinc un germà, tinc la meva mare, el meu pare ja no, i bueno, ens ho veiem... Bueno, és una de les coses que és una mica difícil, no?, entre cometes, quan vius a l'estranger, que si no tens els pares a prop, la família a prop, doncs els veus molt poc, un cop a l'any o dos cops. Si pots esforçar-te molt, pots anar-li a veure tres cops a l'any, però el més normal és que el vegis com a molt un cop a l'any i prou. Llavors és, bueno, és l'inconvenient que hi ha viure fora, viure lluny, no? Però bueno, de moment encara són tots allà. Els veus avui en dia, com que hi ha WhatsApp i aquestes coses, no hi ha problema, et pots comunicar cada dia i et veus també cada dia, però a nivell personal i això, a part de les vacances o Nadal, no hi ha gaires més ocasions per veure'ns. Et va ser fàcil, tu vas venir aquí del país? Bueno, jo quan vaig vindre aquí, jo pràcticament ja tenia feina perquè em vaig anar a treballar amb el meu sogre. El que passa que, com es troben tots els immigrants, els mateixos problemes és que si no tens un permís de residència no pots treballar, però per tenir el permís de residència has de tenir un contracte de feina. Llavors, esclar, representa que és una cosa que pràcticament si les coses s'han de fer tal com s'haurien de fer no podries ni treballar ni tenir un permís, no? I al final, bueno, vaig tenir un compromís una fulla de compromís, una carta de compromís de feina, llavors vaig aconseguir el permís i vaig poder treballar amb el meu sogre. I vaig començar així a treballar amb el meu sogre, que em va donar feina quan vaig arribar. Clar, perquè si no, hauria ser no difícil, però per un estranger que acaba d'arribar, si no parles l'idioma, si no acabes d'arribar, tot és nou, és molt complicat trobar feina de seguida. I vas aprendre la llengua per la teva dona? Jo vaig aprendre la llengua perquè el primer dia que vaig anar a treballar a casa del meu sogre, bueno, al taller del meu sogre, clar, aquí al comarcat de l'interior se sap que són tots molt catalanistes. I va vindre un Genís, que és un treballador de l'empresa, i em va dir una cosa molt curiosa, que em va dir, diu, mira, diu, aquí no és Espanya, això és Catalunya. Diu, i jo et parlaré en català. Diu, o m'entens o t'espaviles. I va ser la manera, perquè, esclar, jo vaig vindre aquí parlant castellà, però com que tot el meu entorn parlava català, vaig aprendre en poc temps, en 3 o 4 mesos ja em podia defensar perfectament en català.
T'agrades per si, perquè hi ha més gent o perquè ho és, no, t'anima més. A veure, és diferent, no? A part dels horaris, que són diferents però t'adaptes, però en general també per l'estil de vida i el tipus de gent, també vulguis o no, els italians d'alguna manera, encara que sigui del nord, però són una mica més oberts, no? I amb això sí que em va xocar bastant el fet que em vaig trobar que la gent que hi era, fins a que no la coneixes o entres en un grup, són bastant tancats. I llavors, en principi, em va costar una mica llavors entendre també la gent, la manera de viure i tot això. I és una de les coses que també, en principi, em va costar una mica, no? Jo també, perquè sóc una persona bastant no introvertida, però una mica així tímida, i llavors em va costar una mica, no? Però sí que és una de les coses que... I després, en tema de menjar, tothom, per exemple, hi ha molta gent que diu: ostres, tu, quina diferència d'haver trobat entre menjar allà i el menjar aquí. No, vull dir, al final mengem el mateix, cuinat d'una altra manera, però no deixaré ser el mateix. Vull dir que no, per això, sí, no, amb això no. Però sí que és veritat que en principi costa adaptar-se una mica a la manera de viure, sobretot, que és el més complicat. I has aportat algun costum italià a casa teva? Els meus fills només em demanen pasta. No, sí, bueno, jo als meus fills sempre des de petit li he parlat en italià, perquè sapiguer idiomes com qualsevol cosa és una riquesa cultural. I després, bueno, les meves cosetes de sobretot en el tema de cuina i tot això, és el que més m'he guardat de tot això. I les meves supersticions. Els italians són molt supersticiosos. Sí. Quan vas vindre aquí, la gent et va acollir bé? Sí, sí, la gent sí que em va acollir bé. Bueno, vaig tenir de tot, és normal, perquè hi ha gent de tota mena, hi ha gent que és molt oberta, és molt sociable i que et facilita el fet de que siguis nou i que no parlis l'idioma i això, i perquè et puguis introduir bé, i hi ha d'altres que són més... Bueno, no sé com definir-los, no? Més difícils. No li agrada tant que vingui gent de fora. Tancats. Sí, tancats. I més a més, els italians tenen la mala fama, o tenien la mala fama, que moltes vegades m'ho he trobat, això. Dic: ostres, que vosaltres veniu aquí, ens inveïu el país, i jo veniu aquí a robar-nos les dones, no?, d'alguna manera. I, bueno, és simplement una qüestió de mentalitat, vull dir que... Però, has de dir la veritat, he trobat molta més gent que m'ha acollit bé i m'ha ajudat que no pas a res, que no pas al revés. Hi ha alguna altra persona que sigui d'Itàlia, que hagi vingut aquí a Catalunya? Sí, mira, per exemple, a Vic hi ha una comunitat d'italians, que n'hi ha moltíssims, i cada dia en surt un de nou, però tota la comarca d'Osona n'hi ha moltíssims. Hi ha a Vic, a Sant Pere de Torelló, Manlleu, Manresa, tot arreu. T'has plantejat alguna vegada tornar a viure allà? Sí, sí, naturalment sí, però tampoc és tan fàcil, en el sentit que, clar, quan tu has pràcticament... Jo ara vaig vindre quan tenia 25, ara fa 25 que visc aquí. Clar, porto ja moltíssims anys aquí i fins que em jubili en passaran uns quants més encara, no? I llavors, clar, tornar al teu país després de tants anys i després d'haver fet quasi bé tota la teva vida en un altre país, tornar al teu país és com ser un estranger al teu país. Perquè, clar, tu arribes al teu país i de tot allò que pensaves que trobaries, ja no ho trobes perquè tot ha canviat, i a més has perdut la costum amb totes les coses, la manera de viure, de conviure, de menjar, horaris i tot, és que et trobes fora d'allò completament. I després de tants anys costa moltíssim tornar-se a integrar dintre, encara que sigui el teu país, no? Fins aquí l'entrevista, Leo. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.